Els regidors que m'han precedit en la paraula, alguns d'ells han fet una mica d'història. Jo, per acabar d'arrodonir aquestes aportacions... Se sent, sí. Les aportacions que han fet, m'agradaria dir que les promocions que va fer el govern Baiget van ser les que van ser, perquè la capacitat econòmica de l'Ajuntament aquell any, aquells anys 2003-2007 era bastant precària. El document que és objecte de debat avui comença dient: el pla de mandat 2015-2019 estableix que la política urbanística d'habitatge és una prioritat. Lamento dir-los que de nou van tard. Avui estem al 2019, en una legislatura gairebé acabada. Aquest ple arriba tard i com és costum en aquest desgovern. Una cosa sí els he de reconèixer, saben molt bé què fer per treure una foto maca als diaris. Com es diu en castellà, a la paràlisis por el análisis, o en català, qui dia passa any empeny. Aquesta és la seva política. No dic que el document estigui malament, però tenint en compte que el 2003 comencen a pujar els preus del lloguer, que el 2015 ja saben quants pisos protegits podem tenir al municipi, em sembla que a dia d'avui hi podria haver quelcom més que no només documents i declaracions d'intencions. La realitat del nostre municipi i del seu disseny urbanístic ha fet que la població s'ampliés amb classes mitges altes. En conseqüència, els pisos de compra són inviables pels joves i la classe mitja treballadora. L'augment del preu del lloguer, influenciat pel creixement dels pisos turístics, ha expulsat moltes persones del municipi. Sobre la gent jove, cal tenir en compte que més de la meitat dels joves inscrits a la llista de sol·licitants d'habitatge protegit cobra menys de 1.000 euros, però és que la gran majoria no té cap ingrés. I ara, i tot i que em surti del tema concret d'avui, potser que es plantegin, ja que estem en una fase de pensar i no d'actuar, un pla de foment de l'ocupació juvenil, i així els ajudem en el seu projecte d'emancipació, que no passa només per tenir un habitatge. Torno al tema. També ens trobem amb un envelliment de la població que cal tenir present a l'hora de planificar polítiques d'habitatge. És per tot això que creiem important la consolidació d'un parc d'habitatge protegit de lloguer, però volem anar més enllà, per tal de que en un futur, vist que el sòl està ja esgotat, hi hagi més pisos dels que es preveuen actualment en el pla local d'habitatge. Així tenim millors perspectives per enfrontar el futur. És per això que els fem les següents propostes: l'adquisició de terreny destinat a serveis o vivenda privada per fer habitatge protegit, la construcció de pisos públics amb parcel·les d'equipaments. Per altra banda, i respecte del document i de les accions, els demanem que posin les mesures adequades perquè les ajudes del lloguer arribin a tothom que en tingui dret amb un límit raonable, no com ara, que gairebé la meitat dels beneficiaris s'han quedat sense l'ajuda. Que en el desenvolupament de la normativa comptin amb els professionals de benestar i família per tal de definir i diferenciar els pisos d'urgència dels pisos d'inserció, que en el pla local de l'habitatge els conceptes s'assimilen i en la realitat tenen objectius ben diferents. Que promoguin les promocions engegades per les cooperatives. I com a suggeriment, els demano a tots que ens comprometem a treballar per dues coses: el 30% de pisos protegits i la lluita contra els pisos turístics il·legals. Votarem a favor d'aquest document, tinguin en compte o no les nostres consideracions, però el que sí volem deixar clar és que esperem que el proper govern faci polítiques d'habitatge que van més enllà de la mera construcció i recompte de pisos a preus per sota dels de mercat, que és purament desenvolupament urbanístic i no polítiques d'habitatge. Moltes gràcies.